Necessitem ser pares perquè realment el cos et diu quan és el moment, i ara el nostre rellotge biològic ens ha dit ara és el moment de ser-ho. Quan vam anar a benestar social ens van dir que hi havia 3 vies: la internacional, que estava tancada per ser nois, la nacional, que de moment està suspesa, i l'especial. Hombre, la espera nos está afectando, pues, a ver, tenemos muchos nervios, estamos deseando que suene el teléfono, siempre estamos mirando el teléfono, cualquier llamada perdida, cualquier número ya estás llamando a ver si son de Barcelona, pero yo creo que merece la pena pasar por todo esto porque se nos cubriría el vacío ese que tenemos, la necesidad de ser padres. Jo definiria la paraula especial com una cosa, com una il·lusió. Moltes gràcies. Què farem avui? Anirem a la Garriga? Quina Garriga? Quantes Garrigues coneixes tu? A veure. 5. 5 Garrigues coneixes? Bueno, doncs la que està més a prop. En el moment que et truquen i et diuen tenim una proposta és que és inexplicable, perquè a més va ser supercuriós. Estaves treballant, no és un entorn idoni, és a dir, tu estàs treballant, fent la feina normal i corrent, no hi estàs pensant, perquè clar, des que et dona el certificat a que arriba el nen pot passar mesos, anys, no estàs cada dia a l'espera de veure si reps la trucada o no la reps. I clar, de cop i volta et diuen no, és que us trucàvem perquè tenim una proposta a fer-vos. Et quedes com oh, ja? No, és que és increïble. És que no saps pas l'alegria que m'acabes de donar amb una trucada de res. Nosaltres l'havíem vist amb una fotografia només. Ens havien enviat una fotografia i, bueno, doncs sí, de cop i volta veus el nen allà, no? I el veus fent moneries i aquestes coses i clar, llavors t'agafa com una mena d'emoció i d'alegria i no sé, coses com eufòric. I llavors vam entrar a l'habitació i va ser supercuriós perquè ell ens va mirar, va obrir els ulls i va venir corrents a abraçar-me. Ah, t'has mullat les sabates. Ja està, vinga. Nens amb necessitats especials és un ventall molt ampli. És a dir, qualsevol nen que estigui com amb risc d'exclusió de ser adoptat ja és un nen amb necessitats especials. Fa especial el fet de que sàpigues que hi ha algú que t'està esperant, que hi ha algú que t'està necessitant, que hi ha algú que t'està cridant, que hi ha algú que t'està estimant d'aquesta manera, no? Llavors això ja fa que et sentis especial i que sentis que la teva vida és especial. Algo original, algo diferente, extraordinario. No sé, yo sé que tengo muchas ganas y que me falta algo, que nos falta algo. Els nens especials són nens que tenen una dificultat mental, motriu o sensorial. Malalties com, per exemple, una cardiopatia, com una ceguera o malalties inclús mental. Quan la gent pregunta per què per aquesta via, nosaltres els diem i per què no? La família perfecta és el que tothom desitja i potser hi ha una minoria que és la que diu, bueno, doncs per mi és perfecte això.